Bon dia i benvinguts i benvingudes a un nou vídeo càpsula de conceptes de coneixements de química de segon de batxillerat, el qual dedicarem a exposar l'efecte fotoelèctric i la teoria corpuscular d'Einstein que va sorgir a l'interpretar el mateix. És un vídeo que recorrerà molt bones il·lustracions i alguns vídeos que espero que siguin útils per a ajudar-vos a entendre aquest fenomen. Així que si esteu preparats i preparades, comencem. En aquesta il·lustració veiem els elements principals que es van utilitzar per a detectar aquest efecte. Essencialment estem parlant d'algo semblant a un tub de rajos catòdics, una càmera en la que s'ha fet pràcticament el buit, dos plaques metàl·liques connectades a una pila que inicialment està apagada, un amperímetre per a detectar el corrent elèctric i un fenomen que es posa de manifest quan una de les dues plaques metàl·liques és irradiada amb la llum d'un color determinat. En altres paraules, llum d'una longitud d'ona específica, llum monocromàtica. Per a il·lustrar aquest efecte, jo mateix m'he descarregat una aplicació molt interessant que s'anomena d'un projecte que s'anomena PhET de la Universitat de Colorado i utilitzant-la he pogut simular aquest efecte i he gravat aquest vídeo que comentaré a partir d'ara a continuació. Mireu, per a entendre l'efecte fotoelèctric en què consisteix, recorrerem a aquesta applet del projecte PhET de Physics Educational Technology de la Universitat de Colorado. Molt interessant. En ell el que veiem és que tenim un tub en el que s'ha fet pràcticament el buit, molt semblant a el que hem vist que eren els tubs de rajos catòdics, amb dues plaques metàl·liques connectades a una pila, però inicialment en la pila no hi ha cap voltatge, i un detector de corrent elèctric. I després tenim una làmpara. Inicialment veieu que la làmpara no està emetent llum perquè tenim posada la intensitat al 0% i hem seleccionat que quan augmentem la intensitat comença a emetre llum per a irradiar aquesta placa metàl·lica en la franja del roig. Mireu, concretament, per a una longitud d'ona de 745 nm, nanòmetres. Un nanòmetre són 10 elevat a menys 9 metres. Veieu el que passa si comencem a augmentar la intensitat de la llum fins a posar-la al 50% del valor màxim que podria tenir en aquest experiment. Què passa? No passa res. Simplement no passa res. Lo interessant és que si mantenint la intensitat al 50% comencem a disminuir la longitud d'ona, de tal manera que augmentarà la freqüència, veiem com va canviant el color, passarem a la zona del taronja, del groc, no s'aprecia molt, entrarem en la franja del verd i aplega un moment a partir del qual sí que comença a visualitzar-se algo que està reproduït, per cert, super a càmera lenta. El que estem veient són electrons que s'estan desprenent del metall. Però veiem que aquests electrons només es comencen a desprendre a partir d'una determinada longitud d'ona, per baix d'una determinada longitud d'ona i el que és el mateix per damunt d'una determinada freqüència. Si continuàvem disminuint la longitud d'ona, el fenomen, ara ja estaríem amb llum blava, no deixa de produir-se. Ara el que passa és que els electrons, segons la longitud d'ona és menor, són arrencats i adquireixen major velocitat en promig al ser arrencats. I això és el que estem veient. Això es posa de manifest en el detector de corrent, l'amperímetre. Veieu? Estaríem detectant una corrent de 0,036 amperes, de 36 miliamperes. Tot això s'ha fet suposant que el metall era de sodi. És interessant que, si tornem a la zona verda en la que començava a produir-se l'efecte fotoelèctric i canviem el metall per un de zinc, per exemple,
veiem que pel zinc no es produeix efecte fotoelèctric per longituds d'ona corresponents al verd, mentre que pel sodi sí que passava. Això significa, veiem, que pel zinc l'efecte fotoelèctric es començarà a produir a partir d'una longitud d'ona inferior, a partir d'una freqüència superior. A veure si arribem a ella. Entrem en la zona ja del violeta, hem d'anar a una zona de les longituds d'ona molt petites i fins i tot més enllà, en la zona de l'ultravioleta. Hem d'anar a la zona de l'ultravioleta per a començar a detectar l'efecte fotoelèctric pel zinc. Si canviem el metall per coure, veurem que l'efecte fotoelèctric es produirà a partir de la longitud d'ona de color, veiem violeta. Hem de començar a entrar en la franja de l'ultravioleta també. Correcte. Ahí començaria a produir-se l'efecte fotoelèctric. Veieu que cada metall comença a manifestar aquest efecte a partir d'una longitud d'ona i, per tant, d'una freqüència que li és característica i diferent a la dels altres metalls. Provem per últim pel platí. Si tinguérem una placa de platí, en el verd no tindríem efecte fotoelèctric, en el blau més claret tampoc, en el blau més fosc tampoc, en el violeta tampoc, i igual hauríem d'anar-nos a la zona de l'ultravioleta a una freqüència bastant elevada per a començar a posar-se de manifest aquest efecte. Pel calci, a partir del verd no el tenim, a partir del blau fosc, violeta, igual sembla que també... Ai, en la franja entre el violeta i l'ultravioleta començaria a produir-se aquest efecte. Una vegada que es produeix l'efecte, sí que si augmentem la intensitat s'ha de veure reflectit en un augment del nombre d'electrons que són arrencats i, per tant, ha de veure reflectit en un augment en la corrent elèctrica. Disminuïm la intensitat, fixeu-vos com va disminuint el valor de la corrent que es detecta. I després hi ha una altra cosa molt interessant, és que aquestes dues plaques, com que estan connectades a una pila, si en la pila generem una diferència potencial, un voltatge, de manera que això són electrons, si aquest és el pol positiu i aquest el negatiu, el que provocarà la presència d'aquesta diferència potencial és que els electrons senten la repulsió del pol del mateix signe i això produirà el següent efecte. Mira, un voltatge negatiu el que farà és que anirà frenant aquests electrons. Podríem fer el contrari, un voltatge positiu el que faria seria accelerar-los encara més, augmentar la seva velocitat encara més de la que obtenien. Quina és la idea? La idea és de anem a augmentar una miqueta la intensitat per a que es pugui començar a detectar un corrent elèctric. Correcte, ara ja tenim un corrent elèctric mesurable. I la idea és que si anem aplicant un voltatge negatiu i observant just el moment a partir del qual es frenen els electrons per a que no arriben a produir la circulació de corrent elèctrica, a partir de la llei de la conservació de l'energia i tal com es mostrarà més endavant, això servirà per a poder calcular la velocitat màxima d'aquests electrons arrencats, tenint en compte, en aquest cas, aquesta dada, aquest que anomenem potencial de frenat, que tindria un valor de menys 2,20 volts. Us mostre
A continuació, un parell de captures de pantalles d'un vídeo del qual em deixaré l'enllaç en l'entrada del blog sobre l'efecte fotoelèctric que igualment ha utilitzat aquesta applet del projecte FET en el canal Cybermatex, que us recomano que mireu. En el vídeo podem veure com si irradiem amb llum roja una placa de sodi no hi ha efecte fotoelèctric, mentre que si la irradiem llum blava sí que es produeix l'efecte fotoelèctric. Ara volem endinsar-nos en la visió de què és el que hi ha darrere d'aquest efecte. Veiem que ja a partir del coneixement previ de l'estructura de la matèria, si voleu, a partir del model atòmic de Rutherford, el que estarà passant és que aquesta radiació té o no la suficient energia per arrencar els electrons dels àtoms del metall que estan constituint la placa metàl·lica. La interpretació d'aquest fenomen va ser formulada per Einstein l'any 1909 i essencialment es va fonamentar en defendre que la llum està formada per partícules i aquestes partícules les va anomenar fotons. S'acostuma a designar els fotons amb la lletra grega gamma. El que va plantejar Einstein és que aquests fotons tenen una energia E sub gamma que si és superior a la necessària per a extraure els electrons, per a arrencar els electrons dels àtoms, si és superior al que en aquesta fórmula hem posat com treball d'extracció del metall dels electrons, els arrencarà i si no, no hi haurà efecte fotoelèctric. Ara bé, si arranca els electrons, l'energia que s'obre, la diferència d'energia entre la dels fotons i el treball necessari per arrencar-los, serà tota manifestada com energia cinètica màxima dels electrons, que seran ja electrons lliures. Moltes vegades s'escriu aquesta relació energètica en la forma que mostrem ara. L'energia dels fotons es calcularia segons la hipòtesi de Planck, la constant de Planck per la freqüència de la radiació. El treball d'extracció dels electrons del metall se sol escriure moltes vegades amb aquesta altra lletra grega i sabeu que l'energia cinètica és un mig de la massa dels electrons, en aquest cas per la velocitat màxima dels electrons al quadrat. Però quan anem a fer exercicis solem escriure la fórmula d'una manera més simple i directa, ja assumint que la part de l'esquerra fa al·lusió a fotons i la de la dreta als electrons arrencats. A partir d'ahí, què passarà quan millor dit, a partir de quin moment es produeix o es deixa de produir l'efecte fotoelèctric? Doncs a partir del moment en què la just velocitat màxima dels electrons siga igual a 0. Ahí el que tindrem serà la freqüència llindar, en castellà igual és a més la freqüència umbral o límit a partir de la qual s'arranquen o no s'arranquen els electrons. Mireu que si la velocitat és 0, la velocitat dels electrons arrancats, en aquest cas el que ens queda és que el treball d'extracció és igual a la constant de Planck per la freqüència, però en aquest cas a la freqüència l'anomenem mu sub 0 i és la freqüència llindar o en castellà umbral, a partir de la qual per damunt de la qual hi ha efecte fotoelèctric i per baix de la qual no n'hi ha. De manera que podem reescriure l'equació inicial substituint aquest treball d'extracció per aquesta igualtat, h per mu sub 0, o podem reescriure tenint en compte que un mig de la massa per la velocitat al quadrat és l'energia cinètica i a partir d'ahí podríem escriure una mateixa expressió en la que posaríem l'energia cinètica igual a la constant de Planck multiplicada per la freqüència de la radiació menys la freqüència llindar. Això ens serveix per entendre aquesta representació gràfica en la que el zinc, concretament, veiem a partir de quina freqüència es començaria a produir l'efecte fotoelèctric. Fixeu-vos que en aquest cas començaria a produir-se a partir dels 10,4 per 10 elevat a 14 hertzos. En aquesta gràfica, en l'eix vertical, hem representat el potencial de frenat, el qual, per la llei de la conservació d'energia, de l'energia, es pot demostrar que ha de ser exactament igual a l'energia cinètica màxima dels electrons.
uns electrons que segons van sentint aquest potencial de frenat van transformant la seva energia cinètica en energia potencial. També hem de comentar que les unitats en les que es mostra aquesta magnitud energètica són electronvolts, que és l'energia que té un electró quan està sotmès a la diferència potencial d'un volt. I si voleu, per qüestions més pràctiques, és igual a 1,609 per 10 elevat a menys 10 joules. Aquesta relació la podeu utilitzar en factors de conversió per a passar d'electronvolts a joules i viceversa. A partir d'ahí, fixeu-vos que interessant. A partir de l'última expressió que hem trobat per a l'efecte fotoelèctric, si nosaltres tenim la representació gràfica que aconseguim al dibuixar per a diverses freqüències el potencial de frenat que ha sigut necessari per a que la intensitat de corrent siga zero, en altres paraules, hem posat l'energia cinètica màxima dels electrons en funció de la freqüència. Si escollim dos punts de la línia recta de la part en la que ja es produeix l'efecte fotoelèctric, calculant la pendent d'aquesta recta, què és el que podrem obtindre? La constant de Planck, el valor de la constant de Planck. Així que aquest va ser un mètode molt interessant per a determinar el valor que ja s'ha mostrat en una presentació anterior. Per últim, dir que aquest és un efecte que una vegada que es produeix, segons que, com s'ha vist també en el vídeo que s'ha fet amb aquesta aplicació, amb aquest applet de fet, una vegada que es produeix l'efecte fotoelèctric, si anem augmentant la intensitat de la radiació, anirà augmentant també la intensitat del corrent que es detecta, però en tots els casos serà un mateix potencial de frenat, que en aquesta gràfica veiem com menys V stop, perquè ha de ser sempre negatiu, el que farà que la corrent elèctrica detectada siga zero i puguem establir, puguem calcular l'energia cinètica màxima dels electrons emesos aplicant a partir de la llei de la conservació de l'energia. Per últim, mostrem una imatge que és molt il·lustrativa de tot el que s'ha exposat en aquesta sessió i deixem la captura de pantalla d'un parell de vídeos. Aquest especialment, bé, els dos els recomano per a veure experimentalment amb un muntatge real com es posa de manifest aquest efecte i una explicació per a acabar de connectar totes les peces del canal de YouTube QuimiTube molt clarificadora també. I com sempre, la llista de recursos que hem utilitzat en aquesta sessió, dels quals especialment destacaria els del projecte FET, entre els que he inclòs no només els que parla de l'efecte fotoelèctric, sinó un altre que ens permet reproduir l'espectre de radiació d'un cos negre i també la pàgina web de la que hem extret l'última imatge, fisicaquantica.es. Sense més, espero que us hagi servit per a entendre aquest fenomen i fins a la propera. Adéu.